Peta Barcelona. Bona nit, Barcelona. Programa número 376 de Telemonegal. Barcelonines, barcelonins, una abraçada molt forta. 9 anys junts. Dic barcelonines i barcelonins i no dic Catalunya, perquè ja sabeu que des de fa uns mesos, pel tema de les retallades, la xarxa de televisions locals no passa aquest humil programa ni a Lleida, ni a Tarragona, ni a Girona, ni a Mallorca. Ho lamento molt, les retallades són així, però aquí estem i sempre ens podreu veure a través de www.btv.cat per internet o per les teles que tinguin accés a internet, que ara hi ha grans plasmes que ja ho tenen, www.btv.cat. I aquí, amb aquestes criatures que han trucat al 93 506 43 28 per venir aquí de públic per fer el programa tots junts. Avui venen dels barris de Barcelona, de 9 barris, de l'Eixample dreta, de la República Independent de Gràcia, de Sants, de Sant Andreu, del Prat de Llobregat, de Gavà i amb territori internacional ja directament ha vingut aquest matí amb avió una criatura de Vigo. A tots moltes gràcies per ser aquí. Nosaltres encetem, comencem un viatge aquesta setmana del Jordi Évole amb unes audiències extraordinàries. A vegades, rares vegades, l'audiència i la qualitat van juntes. En aquest cas, amb el Jordi Évole, és així. Aquesta setmana, amb tot el que estem patint, després d'haver-nos fet primer una trobada amb l'estimable economista Gai de Liébana, ben conegut d'aquesta casa, va estar temps enrere amb el Domenjó, en el seu programa, a la Rambla, i el van a veure el Jordi Évole i li va dir, escolti'm, què deu Espanya? I el Gai de Liébana, que és un economista que ho sap tot, diu, exactament, el regne d'Espanya deu 3 bilions d'euros, bilions amb B de Barcelona. Déu-n'hi-do. Impressionat, va dir, anem a veure aquests que diuen que estan tan malament, si realment estan tan malament. I què ha fet? Se n'ha anat a Grècia, se n'ha anat a Atenes. Va passar un moment per aquella plaça que hi ha un arbre, que la gent hi deixa flors, perquè allà és on es va suïcidar fa un mes i escaig. Aquell jubilat farmacèutic grec, crec que es deia Dimitri Cristianos, una cosa així, 77 anys, i que va deixar escrita una nota post-mortem perquè es llegís després de la seva mort, que deia, amb els meus 77 anys, després de tota una vida de cotitzar, m'aboquen a haver-me de buscar la vida pels contenidors de bessura, i això em nego a fer-ho. Per allà va passejar el Jordi Évole i va començar a trobar criatures per diferents indrets d'Atenes que li explicaven quin és el seu patiment. Endavant. ¿Dónde queda Grecia, que fue la cuna de la democracia? Aquí se acuñaron por vez primera conceptos muy importantes, entre otros la sisagia, es decir, la prohibición de la esclavitud por deudas, mientras ahora parece que nuestro mundo va encaminado hacia esclavizar económicamente a toda la humanidad a través de la deuda. ¿Por qué cree que está pasando todo esto en Grecia? Ο κόσμος πεινάει, υποφέρει. Δεν έχουν να φάνε, δεν βλέπετε στον δρόμο που κοιμάται, που τα κόψανε όλα, μισθούς, χαράτσια, φόρους, παιδάκια που πάνε στο σχολείο και δεν έχουν να φάνε και λιποθυμάνε από την πείνα. Είναι πάρα πολλά, μην κοιτάτε που δεν φαίνονται. ¿Tú también estás sufriendo como clase media la crisis económica griega? Sí. Yo, por ejemplo, trabajo en una televisión privada griega, me van a bajar el sueldo un 20%. Mi marido está trabajando, pero sin cobrar hace año y medio. ¿Y entonces os estáis manteniendo con tu sueldo? Sí.
¿Y os llega? Intentamos. ¿Cómo están sufriendo los jubilados griegos esta situación? ¿Durante su vida había vivido un momento como este? Μόνο στην κατοχή. Η μανία που έκανε ο Χίτλερ, τότε υποφέραμε κακό πράγμα. ¿Tú estás dispuesto a seguir apretándote el cinturón o te estás hartando? No puedo más. Ya no puedo. Basta, hasta aquí. No podemos más. Los van ustedes a encontrarlo. Muy pronto. Muy pronto. El país español se va a encontrarlo. Alerta Espanya, ens ve dir aquest ciutadà grec. Alerta que vostès estan, els espanyols, en el mateix camí i ho trobaran d'aquí molt poc. A la tornada d'aquest viatge va aterrar a Madrid el Jordi Évole i se'n va anar a veure el Federico Mayor Zaragoza. Federico Mayor Zaragoza va ser un home, continua sent, un home de prestigi, un home honest, un home que va ser molts anys secretari general, si no recordo malament, de la UNESCO, un home amb molt predicament, i allà hem trobat un bri d'esperança. Un bri d'esperança, però alerta. Esperança activa. Endavant. ¿Qué le recomendaría a los ciudadanos? ¿Qué les diría que hagan en este momento pues, de incertidumbre, de crisis, de cambio? Que no se callen, que se impliquen. Ya está bien de callarnos, ya está bien. Tenemos todos que decir el tiempo del silencio, el tiempo de ser súbditos, allí todos calladitos. Esto se ha acabado. Yo siempre he puesto el ejemplo de una mujer llamada Rosa Parks, una costurera de Montgomery. No se levantó del autobús cuando subió el hombre blanco. En lugar de ir a dormir a su casa, fue a dormir a la comisaría. Rosa Parks, con aquella semilla, fue la que movió todo el boicot a los autobuses por parte de los negros en Alabama. Rosa Parks fue la que hizo que un señor llamado Martin Luther King organizara la marcha en el Mall de Washington y dijera: he tenido un sueño. Rosa Parks es la que hizo posible que un día un negro firmara como presidente de los Estados Unidos de Norteamérica. Que nadie lo olvide, porque si somos millones los que damos un paso, daremos un gran salto. Si no, seguiremos en las manos de unos cuantos que tienen el gran dominio del mundo. Interessantíssim missatge el del Federico Mayor Zaragoza. Crec que aquest missatge de s'ha acabat el silenci dels súbdits. Hem de crear la nostra pròpia trajectòria i ens han d'escoltar i ens han de sentir. I l'exemple de la senyora de Montgomery, Rosa Parks, aquella senyora negra, que un dia va dir: jo no m'aixeco del meu seient de l'autobús perquè ha entrat un blanc. Interessant, interessant. Home, el Joan Camps de la Font d'en Fargues. Com sempre aquesta setmana Jordi Évole ha estat immens. Totalment d'acord. Joan Camps, Font d'en Fargues. Posem cara a les retallades, a les conseqüències de les retallades. Aquesta setmana n'hem trobat una, en trobem moltes cada setmana. La tele, a diferents programes, també hi trobem el reflexe del que està passant, d'aquestes retallades que van a l'engròs, que sembla que no tenen cara, però sí, sempre hi ha una criatura humana darrere d'una retallada, o centes o mils de criatures. Aquesta setmana és una nena de 3 anys i mig. Es diu Clàudia. Ella i els seus pares viuen a Tomelloso. Endavant. 80.000 euros es lo que cuesta al año el tratamiento de Claudia. Tiene 3 años y medio, un cáncer y una enfermedad rara que no le permite ingerir proteínas. Hasta ahora su tratamiento lo cubría casi por completo la sanidad pública, pero ahora temen tener que pagar la mitad y no llegan. Ha pasado sus 3 años y medio de vida de hospital en hospital. Sufre acidemia propiónica. No asimila más de 18 gramos de proteínas al día y de controlar ese estricto límite depende su vida. Hace 2 años le detectaron también un atípico tumor.
2 enfermedades raras a la vez. Es un caso único en el mundo. Este es el tratamiento que tiene que tomar Claudia para poder vivir, y solamente estos alimentos especiales y estos medicamentos cuestan ya 2.300 euros al mes. Y luego está este medicamento. Claudia tiene que tomar 12 pastillas al día como esta para poder vivir, y solo una cuesta 70 euros. En total 80.000 euros al año, unos 4.500 al mes, más de 4 veces lo que cobra Víctor como encargado del servicio de grúas de Tomelloso. Su mujer no puede trabajar porque tiene que cuidar 24 horas al día de la pequeña Claudia. No le salen las cuentas. Alguna d'aquestes persones, siguin polítics, siguin banquers, i allà on estiguin del món, del planeta, que estan provocant aquestes retallades, es podria enfrontar a davant d'aquesta nena, de la Clàudia, i dir-li, mira, t'has de morir, tens 3 anys i mig, però ja et deixem morir, perquè no puguem, perquè no volem pagar els teus medicaments. Alerta. Això és cada dia hi ha una cara a darrere d'una retallada. Mireu, avui, que és el dia de la vaga de l'ensenyament, de la vaga de l'educació, jo crec que és una vaga justa, és un crit d'alerta. Avui s'han aturat des de la més petita i humil guarderia, des del més petit i humil bressol d'infància fins a la universitat més gran. Avui també sabem, gràcies a un informatiu, al Telediario de Televisió Espanyola, de la UNO, que hi ha alguns instituts que ja estan donant classes d'economia de subsistència en els seus alumnes. En els alumnes de 14, 15, 16 anys, aquests alumnes que crec que són d'ESO, i que els hi expliquen què és la retallada, com han de viure, què els hi costaria independitzar-se de la família. Endavant. ¿Cuánto vale el alquiler al mes de una casa de 3 habitaciones? 700, 800. ¿Con cuánto dinero crees que podrías mantenerte al mes? Pues alrededor de 1.500, 2.000. ¿Cuánto crees que gasta una familia de 4 miembros en comida al mes? Unos 100 euros. Sobre estas y otras preguntas reflexionan los estudiantes de tercero de la ESO en esta clase. Aquí les enseñan lo que cuesta la vida. También hacen ejercicios prácticos como buscar empleo con anuncios reales o hacer un presupuesto para saber cuánto les valdría vivir al mes si dejan los estudios y se ponen a trabajar. Algunos se llevan sorpresas. ¿Qué pérdida de dinero? 400 al mes. Más de 1.000 alumnos en toda España han aprendido con esta iniciativa a identificar y saber el precio de gastos diarios como luz, comida, gasolina. El objetivo es que sepan que vivir cuesta dinero y que para ganarlo hay que estar bien preparado, aunque no todos lo crean. El abandono escolar en nuestro país duplica al de la media europea. Aunque esta vez la balanza del debe y el haber les ha enseñado la lección. Per algunes respostes que hem sentit al principi d'aquest tall, d'aquestes criatures no en tenen ni idea. Quan li pregunten amb un «¿Cuánto cuesta vivir una familia todo el mes?» diu 100 euros, senyal que no aniran mai al mercat. És interessant que a les escoles s'introdueixi aquest factor. El factor de subsistència, de saber organitzar-se, és important. També és important pel fracàs escolar. Perquè, esclar, amb aquests plantejaments el fracàs escolar s'explica. És important també conscienciar. Crec que això ho estan fent ja diversos instituts de manera natural. Els seus propis professors, els seus directors, es dediquen a fer això a diferents punts del territori nacional. Donem una pinzellada última al món de la crisi, aquesta una mica humorística. Corre un vídeo per la red, realment ingeniós. Circula. El vam veure l'altre dia en el programa de l'Anna Rosa Quintana, precisament, Les Mañanas de Telecinco, programa essencial és Ana Rosa, que el va penjar del YouTube, el va treure, no? I és realment ingeniós. El que l'ha d'alguna manera dirigit i muntat és un home amb talent. A davant de tota aquesta allau d'informacions econòmiques, de les subprimes i de les primes de riesgo, doncs resulta que en un indret, un poblet d'Andalusia, on amb això que en diuen patio de vecinas, que hi ha els geranis penjats per les parets i es reuneixen les veïnes a les tardes amb cadires per fer la xerrada, para cotillear. Ah, no, ja no cotillean. Endavant. Buenos días, Lola.
¿Qué pasa, Remeja? Pues nada, hija, aquí andamos en la lucha. ¿Y tú qué? ¿Qué te cuentas? Aquí haciendo un poco de tiempo mientras se termina el puchero. Verías anoche el programa de la tele, ¿no? Ah, sí, el profesor Steve King, ¿no? Es el de la Universidad de Sydney. Sí, Qué bueno es el gasón. Sí. Porque estaba diciendo que los derivados siguen aumentando a tasa exponencial y suman ya 10 veces el PIB mundial. Que no, Lola, que yo creo que el problema es el incremento de la masa monetaria que está impulsando los valores al alza y de paso un proceso de devaluación en la eurozona. ¿Pero qué estáis diciendo, chiquilla? Lo que hace falta es una flexibilización cuantitativa para mitigar la recesión. Tú estás loca. Si el proceso de inflación se está poniendo por las nubes. Hija, si lo que quieres es evitar el riesgo de hiperinflación, lo que tienes que hacer es invertir en valores refugio. El franco suizo, el oro, la plata, yo qué sé. Si al final va a tener razón la majarona esa. Nos vamos a tener que ir todo al Potosí. Fantàstic! Les veïnes de los patios de vecinas ja no fan safreig. Ja parlen d'economia, semblen professores universitàries, especialistes en inversió i en enginyeria econòmica. Bon vídeo, el podreu trobar a YouTube, està penjat. Anem amb una pintoresca pinzellada que vam veure l'altre dia a l'Intermedio de la Sexta, que, recordant aquest 15M, aquesta la celebració que hi va haver fa una o dues setmanes enrere, recordant el primer aniversari del 15M, crec que va ser la Usuniun que va enviar, se'n va anar, i va enviar els seus companys també, a preguntar a xicots i a xicotes que es manifestaven o que eren amics del moviment dels indignats, a preguntar si aquest moviment també serveix per lligar. Endavant. ¿A qué se liga? Sí, se liga bastante. En mi caso, cargas policiales de agosto, me pegaron, me fue a buscar al hospital y me consoló. Hay muchas parejas del 15M, ¿eh? Muchísimas. La verdad es que sí. A mi novia, que vamos a hacer el 21 11 meses, nos liamos. La primera noche fue durmiendo en el Congreso contra lo del cambio constitucional. ¿Tú has llegado aquí? Este chico, por ejemplo. ¿Este chico? ¿Es tu chico? Sí. ¿Lo conociste aquí en el 15M? En la marcha a Bruselas. ¿Cómo se entra la gente del 15M? En una discoteca se dice, ¿estudias o trabajas? ¿Qué se dice aquí? ¿Te indignas o trabajas? Sí, ¿te indignas? ¿Y en qué comisión te indignas tú? ¿Acampas o no acampas? ¿Te asambleas o acampas? ¿Alguna vez en lugar de pedirte el DNI te han pedido el teléfono algún policía? Sí, un antidisturbios. Pues estábamos en el piquete de las cocheras de MT y de una manera me pidió el nombre y el teléfono y le dije, qué absurdo, si me puedes pedir la documentación cuando quieras. ¿Y cómo acabó la historia? Pues no se lo di, seguimos ahí luchando, hay muchos cuerpos por ahí, no tiene que ser el de policía con el que acabar. Ah, que bonica història d'aquesta última noia, eh? Diu, en lugar de pedirme el DNI, el policía me pidió el teléfono. Quina bonica història per un bon director de cinema, que efectivament acabés d'una manera diferent de com va acabar i com explica que acaba. No? O sigui que el policia acaba traient-se el casco, llançant la porra i anant-se amb la criatura i a passar una gloriosa nit de celebració. En podríem dir, en lloc del 15M o del 15M, en podríem dir el Kiss Me M. Kiss Me M. Que bonic. Quin moviment més maco. Canviem de registre. Espejo Público, Antena 3 Televisió. Els nens de Còrdova, successos. Sabeu, aquesta parella de criatures, aquesta parella de germanets que porten 7 mesos desapareguts. Es diuen Ruth i José. La tele no para, esclar, sempre ho hem dit. Quan hi ha unes criatures desaparegudes, la capacitat de fabulació i d'anar construint pistes i pistes falses és immensa. Això per programes de televisió que no tinguin massa tacte pot ser allò que diuen un maná del cielo, no? Perquè cada dia o cada setmana poden anar traient noves especulacions. Com que els nens no s'han trobat, es pot especular moltíssim. L'altre dia ens va estranyar la Susana Griso, que ara ja s'ha establert i s'ha instituït com la reina de les mañanes. Ja no és la senyora Ana Rosa, ara és ella ja porta ja unes quantes setmanes sent la número 1 en el share, en l'audiència dels matins,
És una senyora delicada, la Susana Griso, i ens va estranyar que anessin perseguint amb una família perquè els semblava que fins a Bordeus van anar a buscar-los. I el més terrible és que sabien que aquesta pista era falsa, que la policia ja havia descartat aquesta família. Sembla que és una família que tenen dos nens que s'assemblen en els dos nens de Còrdova, però que això ja es va descartar. Però no, ells van continuar. Endavant. Hoy nos trasladamos a Burdeos, el último lugar donde se pudo ver, nos dicen, a los niños, por lo menos la última pista. Y nosotros hemos seguido la pista, hemos seguido la denuncia que un ciudadano español interpuso y que provocó la intervención de la policía francesa. La pista acabó en un callejón sin salida. Pero bueno, había que investigarlo. La atención de la policía se centra en esta casa. Los investigadores comprueban que aquí residen varias familias de inmigrantes procedentes de Turquía, Rumanía y Bulgaria. La mayoría son parejas jóvenes con hijos pequeños. Es el caso de estos niños. Su madre, de procedencia búlgara, sale a pasear con sus hijos a diario. Lo cierto es que se aproximan mucho a la edad y estatura de Ruth y José. Los observan mientras juegan en el parque. La hermana cuida del pequeño y juega con él constantemente, como Ruth con José. Pero no son ellos. Admite que ellos tienen la misma edad que Ruth y José y que tal vez por eso ha llamado más la atención de los agentes franceses. I a què hi van anar, doncs, allà a Bordeus? Fixeu-vos com tria la paraula la persona que està al costat de la Susana Griso, que presenta el tema, que diu, no, diu, bueno, diu, sí, diu, ya sabíamos que esto era un callejón, una pista, un callejón sin salida. Callejón sin salida no, una pista falsa. El que passa és que no s'atreveix, perquè si diu pista falsa, la següent pregunta és què fas a Bordeus? Què fa el programa a Bordeus si la pista és falsa? No, s'han d'omplir els matins. La policia havia descartat això ja, però ells tenien la informació, doncs anem a Bordeus, i mira, hi fem allà els immigrants, i anem seguint. Mala pràctica televisiva, m'estranya per part de la Susana Griso. Fa un programa estimable els dematins. Continuem. Maneres també de fer anar l'objectiu de la càmera, maneres de gratar, maneres d'esgarrapar la realitat. De què estic parlant? Callejeros. Aquests sempre van a pinyón fijo, sempre a darrere, a la caza del yonqui, del pobre desgraciat, de la pobra desgraciada, que està fet pols perquè s'està injectant, que està destrossat. No van mai a la caça, a la cacera del gran distribuïdor, del gran capo que entra la droga per mar o per aire o per terra. D'això no en parlen, sempre els més desgraciats. Aquesta setmana, Huelva, Isla Cristina, barriada Mata Piojo, paisatge de barracons, dues senyores, yonquis, destrossades per la droga. Tenen 35 o 38 anys. Sembla que en tinguin 60. Endavant. El Ayuntamiento de Isla Cristina ha instalado en la barriada de Matapiojo estas casas prefabricadas para que vivan los toxicómanos. Aquí, aparte de vivir y consumir, también se trafica con droga. Esto se llama barriada muerto viviente. Somos muertos vivientes. ¿No lo veis? ¿No veis cada vez? ¿Podemos pasar? Sí, bueno. ¿Cómo se llama usted? Mari. ¿Y por qué tiene usted tantos muñecos? Me gusta la adornada de la casa. ¿A qué está usted enganchada, Mari? A la vacía, rebujado. Caballo con base. ¿Y hoy ha consumido ya o no? Claro, no voy a consumir. O sí que el mono que va a tener. ¿Qué lleva ahí? La plata, la medicina nuestra, hombre. Pues esto es rebujado. Lo que yo consumo, esto y base, cocaína. Cuesta 5 euros. Es un polvito. Lo enciende y ya se hace gota. Esa gota es la que se fuma. Hasta que se acabe, mira. Ya está. Nosotros, si esto no lo tomamos, nosotros no podemos ni andar. Andamos como las muertas. Quina falta de tacte, quina falta de talent, ficar-se a la vida d'aquestes dues dones. Només pel morbo d'ensenyar-nos la seva misèria, perquè això no ens aporta res. Això hauria sigut interessant si ràpidament haguessin anat a buscar el camell, i haguessin anat a buscar el distribuïdor,
i l'haguessin retratat i fotografiat de front i de perfil. Però no, van sempre a l'esgraó més dèbil, a l'última part del món de la droga, els que pateixen, i llavors sí, llavors els hi fan el reportatge. Venga, bailat un poco, venga. La barriada de los muertos vivientes, diu aquella. No la llaman la barriada Matapiojo, barriada de los muertos vivientes, porque estamos muertos y todavía andamos. És terrible, És terrible la tele quan es posa a gratar d'aquesta manera, només buscant el morbo de l'audiència, nostre. Canviem de registre. Anem a programes blancs, programes espumosos, programes... D'alguna manera, el gran show televisiu. De què estic parlant? El número 1. El programa del Tinet Rovira que fa a Antena 3 Televisió, aquest programa Talent Show, que hi ha unes criatures que canten i que es volen guanyar la vida cantant, i això és bonic. El màxim que pot provocar és pluja, que a vegades també va bé. Tenen un problema. Tenen un problema, i és que, donat l'èxit del número 1, ràpidament, a l'altra riba, a la cadena contenidor, ràpidament es van dir a la Merceditas, a la flautista de Amelín, li van dir: ara faràs una gala també els dilluns, coincidint amb l'hora del número 1. És a dir, a més dels dijous, que fan la gala Gran Hermano, a més dels dimecres, que fan el debate Gran Hermano, ara també una altra gala els dilluns, per fer mal al número 1. I efectivament, l'audiència els va començar a baixar. I l'altre dia el Tinet Rovira va dir: bueno, hem de fer alguna cosa. I es veu que va reunir a les criatures i els hi va dir, sobretot a les senyores, a les 3 concursants que ara queden, i els va dir: nenes, bajaros el escote i subiros la falda. A veure si puja una mica l'audiència. És un moviment absolutament tàctic, ingenu i blanc. Però fixeu-vos les criatures, les 3 senyores que surten, endavant. Lo primero que quisiera decirte es que estás espectacular. Esto hay que decírselo siempre a las mujeres y más cuando es verdad como hoy. Mandarle un saludo a mi primo Tinín, que es el cura de la familia, que no se preocupe. Que es que no sé si es pecado ya lo que estamos alcanzando en esta gala, Ya lo ves, la cosa no es tan mal. Seguro que tu chica nunca estuvo igual. Bailando así los dos, me siento como un dios. Y todo es ya. Colócate bien por ahí, que me han dicho que se sale. Ay, qué bien, qué ideal, ya está. Vuelvo a saludar a mi primo Tinín, el cura. Hola. ¿Qué tal? Tranquilo, ¿eh? Espera, antes de que digas nada. És un exercici ingenu, efectivament, si voleu, Però ja li hem vist les cames a la Laia. La Laia li hem vist les cames. Que piernas tienes, le decía. Perquè abans sempre anava tota tapadeta, ara ja li hem vist les cames. A la Rocco ja quasi que li surt una alegria per aquí per davant. I la Hermi, sensacional, quin mostrador, fantàstic, fantàstic. Bé, són aquestes estratègies ingènues. Dice, voy a llamar a mi tío, diu el David Bustamante, que és cura, que estamos casi pecando. No, home, si això són pecats venials. Per Déu. El que passa és que tampoc els hi ha funcionat l'estratègia, i els que han hagut de canviar de dia ara és el número 1. Ara, en lloc de fer-lo el dilluns, aquesta setmana el faran el dimecres, és a dir, demà. Què està passant a l'altra banda? Amb què estan contraatacant? Amb què estan copsant l'audiència? Quin tema de martingales estan fent? Doncs lo de sempre. La condessa de Montseny, Merceditas Milà, gran flautista de Amelín de la Ratomàquia, es dedica a la crueltat fins al final, sense miraments. Va torturant en aquests ratolins que després, quan s'acaba la Ratomàquia, es passeja per les teles dient «Son mis niños, les quiero mucho». Bé, doncs aquesta setmana
A 3 dels ratolins, una que es diu, com es diuen? La Maria, l'Hugo i la Cíndia, 3, que estan sols en una de les casetes d'allà de Guadalix, en una de les gàbies, es pensen que són ja els finalistes. Es pensen que un serà el guanyador, l'altre serà el segon, que també té un premi, i el tercer també tindrà un premi, un viatge a Tenerife o alguna cosa d'aquestes, i estaven il·lusionadíssims, som els finalistes, un dels 3 serà el guanyador. I era trampa. Era trampa, era una tortura. La gent pixant-se de riure perquè ho sabíem tots, menys ells. La Merceditas anar-los torturant. Endavant. Esta noche la recordaréis toda la vida. Tenéis que vivirla a tope, con la máxima intensidad. Sois los protagonistas, los 3 protagonistas del gran momento de esta noche. Y ahora mismo solo piensan en el maletín, los 300.000 euros del premio. Casi lo están acariciando. Y que yo estoy en la final de esto. Solo los 3. Pipi, este número es para ganar. La gente va a decidir por uno, por el ganador, y va a llamar al ganador. Es muy fuerte, Zupe. Lo que pasa es que ahora mismo todavía no lo puedo asimilar todo esto, María, que no sé. Estoy un poco en shock. ¿Tú no te sientes muy afortunada? Hombre, como la que más. Este número me lo guardo para siempre. Lo voy a enmarcar. Ganadores nos vemos los 3, está claro, ¿no? Mirad esa sala de pruebas que está preparada para una noche con la misma emoción y con toda la espectacularidad de una gran final. Eso sí, será una final falsa. Efectivament, el pitorreo era... Tota la sala, tot el públic, ella, tots sabíem, tots, inclús els de casa, ja ens ho havia advertit la Merceditas. Vamos a tenir els 3 pobrets aquí, esperant, tots 3 asseguts, un dels 3 serà el finalista, i ell anar-los torturant durant tota la nit, i no els hi diuen fins al final, amb ells. No, ni sois finalistes ni se os espera. Mare de Déu Santíssima. Bé, vinc dient des d'aquesta tribuna de Barcelona Televisió, d'aquest humil programa, Telemonegal, i també des dels meus articles al periòdico i des de la ràdio, a Onda Cero, amb la Júlia Otero, fa temps que vinc dient que Telecinco, a l'entrada de l'emissora, a l'entrada de la cadena, hauria, amb un jardinet que tenen, hauria d'edificar una estàtua a la Belén Esteban. Li hauria de fer una estàtua perquè aquesta senyora, sempre que tenen algun problema d'audiència o veuen que una cosa s'escapa, sempre ella li fan alguna martingala perquè les salvi, perquè salvi a la cadena sencera. Aquesta setmana, en el Deluxe, Belenazo, en diuen Belenazo els cops de la Belén Esteban. I en què ha consistit? Esta vez sí, esta vez me divorcio, me acabo de divorciar, lo cuento aquí en exclusiva, ayer mismo me divorcié de Fran. Li van fer 2 hores de programa, el divendres, en el Deluxe, dedicat a la Belén Esteban. Ara veureu com ho diu, com parla, aquí fica de la seva família amb tota aquesta espècie de vomitada personal. Endavant. Ayer firmé el divorcio, tanto Fran como yo. Ayer cuando firmamos, pues dormimos juntos y él por la mañana siempre pone el desayuno a Andrea. Y le digo ayer que se despidiera de la niña, pero que no se diera cuenta. Le ponía el colacao. Le decía, Andrea, dame besos. Y decía a la niña, jolín, Fran, anda que no estás pesado hoy con los besos. Eso es lo que has perdido. A mí que te quería. Y a la niña. Hay un final ya. Y este es mi final con él. Belén, ¿crees que él se va a sentar en un plató, va a hablar para una revista? Él es libre, Jorge, para hacer lo que quiera ya. ¿Tienes ganas de pasar un verano loco? Desde luego en mi casa no me voy a quedar. Yo no me he quedado viuda, me he divorciado solamente. Y solamente te voy a decir que se me va a llenar la boca toda la vida de haberme casado contigo,
con mi camarero. Ese eras tú. Adiós. Bueno, aquest petit tall que hem tret, condensa diferents i notables característiques d'aquesta criatura, de la Belén Esteban i de la cadena. Primer, quan ella explica, plorosa, totes les intimitats pròpies, quan treu ja falsa fred sobre si mateixa. Aquella noche que firmamos los papeles dormimos juntos. I després, com ella introdueix a la seva pròpia filla, Andreita. Andreita el Colacao, luego, i le pedía... A veure, alerta, alerta. Després ella, la Belén Esteban, esta hija es mía y a mi hija, por mi hija mato y de mi hija no habla nadie. Però és ella la primera que la treu. No li pregunta cap dels ratolins que hi ha allà al seu costat per l'Andreita. És ella, de motu proprio, que la fica en el relat, aquest espectacular, de la seva pròpia intimitat. De manera que no es queixi després la senyora Belén si algú cita a la seva filla, perquè és ella la primera que la introdueix. Després les preguntes del Jorge Javier. Bueno, ¿tú crees que Fran vendrá un plató o alguna revista? No, bueno, que haga lo que... I tant, que vendrà un plató! Per favor, ara han de fer una sessió amb el Fran, que serà gloriosa. I després el més terrorífic, quan al final diu «Soy una mujer liberada, entro en una nueva etapa de mi vida. Fran se ha terminado. Era mi camarero, ahora ya no». Pot ser terrorífic, una etapa liberada de Belén Esteban. Poden passar... Els de Telecinco s'estan fregant les mans, Vosaltres que sabeu que pot ser això tot l'estiu i tota la tardor i tot l'hivern d'anar portant pretendents de la Belén Esteban i un darrere l'altre i anar-lo... Aquí tenen tema, tenen audiència per anys. És així. Anem a la selva. Un altre tipus de selva. Selva molt més autèntica. De qui estic parlant? Perdidos en la tribu. Sí, hombre, perdidos en la tribu. Ja sabeu que fa 2 o 3 setmanes us vaig dir que trobàvem una bestiesa que haguessin expulsat amb aquells finolis de Marbella, aquells tan fins i tan exquisits i tants pijos que es diuen Berhanier. Són els de Marbella. Són una gent, a més, en posició econòmica, que han anat a fer el programa com aquell que va a passar 15 dies a l'Àfrica a matar elefants, no? És a dir, han anat a tenir una experiència. Aquests ja hi va haver una tribu que els van fotre fora. Els mateixos de la tribu, els salvatges, van fotre fora en els civilitzats, que va ser molt maco. I us ho vaig dir des d'aquí. És molt maco que un salvatge foti fora un civilitzat. Per bèstia el civilitzat. És bonic, és una lliçó. Però, esclar, el programa sabia que aquesta família dona molt de sí. I ara els han ficat en una altra tribu, que hi ha hagut una baixa d'una altra família, i els han ficat allà. Comencen bé. Durant tot el capítol que ens han presentat, que arriben, que estan alegres, que ballen, però ja al final ja es veu marro. Endavant. Ha habido una familia, otra familia, que no ha superado el reto. ¿Queréis ir para aprovechar de verdad esa oportunidad? Sí, indiscutiblemente. No vais a optar al premio. Bueno, y nos importa muy poquito. Que no optemos al premio me parece muy bien. Dárselo a la gente que lo necesita. Nosotros venimos con el corazón abierto y queremos pasar un tiempo inolvidable con vosotros, haceros reír y compartir absolutamente todo. Deja de menear la mierda así. ¿Qué coño quieres? Que tú no me toques la mano y la mierda, que te digo unos tiros que te plancho. Esto es mío. ¡Ay, ay, ay! ¡Joder, qué hostia! No tuyo. Así la tiene él. ¿Cómo cuadra? ¿Cómo cuadro? ¡Camarado! Us ho deia, comencen, que arriben a la tribu i comencen a ballar, ell es posa un barret amb unes banyes i tot és molt alegre. Però això no interessa en el programa. En el programa de 4 Perdidos en la tribu, els Berhaier és perquè armin cacau, perquè es brallin.
I ja ho aconsegueixen una mica quan estan fent aquesta casa amb aquesta espècie de totxanes que estan fetes d'excrement d'animal. I ja la Marí Berjari, ja li diu, me cago en 10, como me toques con esas manos, te pego una hòstia que te planxo. Ja no li agrada això d'haver de fer cases amb excrements, que són unes cases molt ben fetes, per cert. I després ja ens deixen, ens insinuen el que passarà la propera setmana, que és el moment en què el jefe de la tribu li diu a la Marí: que tu marido la tiene así, pues ahora vas a ver la mía. I aquí tallen. I aquí tallen i ens quedem amb el taparrabos, el tapanaps del jefe de la tribu a mitja baixada. O sigui que ja ens emplacen per la setmana vinent. Són unes tècniques fantàstiques. Bé, anem al Pepito, que ja sabeu que aquesta setmana s'ha sapigut que retiren ja en el Buenafuente per falta d'audiència. Al Cerdà li queden 3 telediarios i l'altre dia el Pepito i la Cati els van anar a veure. Anaven amb avió, el Cerdà i el Buenafuente. Són molt aficionats, sobretot el Cerdà, a pilotar avions. Endavant. Mira, sense mans, sense peus, només anem amb el pilot automàtic. Som fantàstics. Ei, però això únicament ho podem fer tu i jo, Som la pera. Senyor Cerdà, senyor Buenafuente, amb tots els respectes, no haurien d'agafar els comandaments? Sí, podrien demostrar una mica d'interès. No els hi sembla? Calleu, desgraciats. Nosaltres som l'excel·lència. Som immortals. Marxem, Pepito. Aquesta parella d'estrelles s'estrellaran. Esta pareja de cracks, catacrac. No es pot anar de sobrat per la vida, efectivament, perquè, com diu el Pablo Motos, mucho crack y luego catacrac. Bé, amics meus, d'aquí un moment, la convidada, la criatura, que acaba de deixar el programa Banda Ampla després de 3 anys, l'únic debat que hi ha hagut a TV3, i la tornareu i la torneu a veure des de fa unes setmanes ja en els telenotícies de TV3. De qui estic parlant? De Lídia Heredia, aquesta. Benvinguts a Banda Ampla, a l'últim Banda Ampla. Avui obrim aquest plató a la ciutadania per darrera vegada. Ho fem, com sempre, posant 90 micròfons a disposició dels nostres convidats i, excepcionalment, oferint-los també la possibilitat de decidir els temes de debat en el decurs del programa. Fet a Barcelona. Sense tu, tampoc tindríem aquesta entrevista. Gran Via 2 t'ofereix aquest espai. Bé, bona nit, Lídia Heredia. Molt bona nit. Moltes gràcies. Què tal? Moltes gràcies per venir. Vostè va ser aquí fa 3 anys? Sí, ara pensava que fa temps, Fa 3 anys. Fins i tot he vist que heu canviat una mica el decorat. El públic estava aquí, ara veig que estan aquí. Sí. Hola. Sí. Que alguna cosa canvi perquè tot segueixi igual. Home, si va bé, no? Sí, si quan el negoci funciona no toquis, efectivament. Li deia, va estar aquí fa 3 anys. Just quan començava, encara no havia estrenat la seva pirueta, la seva història com a gran presentadora d'un debat i conductora que es va dir Banda Ampla. 3 anys de Banda Ampla. Sí. Sí, 3 anys ha durat l'aventura.
i que ha mort perquè diuen que s'havia de retallar. Ha mort o està en repòs, d'alguna manera, no sé si el banda ampla, però sí l'essència i l'esperit del banda ampla, perquè efectivament, com segurament els espectadors saben, la televisió pública de Catalunya està, com tots els serveis públics de Catalunya, en un procés de retallada, i en un moment donat, tot i que es va intentar allargar-ho, donar-li vida, es va arribar a la conclusió que el banda ampla era un programa que d'alguna manera podia aturar-se, era un programa setmanal, no era un diari, per tant la seva aturada no lesionava la graella d'una manera sagnant, sinó que podies dir, escolta'm, deixem-lo descansar i veurem si el tornem a posar en marxa, si ens el reinventem, si el faig jo o el fa una altra persona, és igual, no? El tema era potser no perdre aquest espai de debat ciutadà i de finestra al ciutadà que havia costat tant de recuperar. Però sí, va acabar per les retallades. Què és el que s'ha perdut? Sí. L'espai de debat. És a dir, posats a retallar, culebrots, tots. Acaben d'estrenar ara una estracanada que es diu Gol Nord, on surten una espècie de gripaus i galifardeus que diuen que són d'allà del Pallars. Gran Nord, sí, Gol Nord, he dit. Gol Nord, sí. Bueno, és que l'altra és la del Barça, també, La dependència del Barça és extraordinària, no? En canvi, el programa de debat sí que es pot prescindir. Jo aquí, clar, jo no sóc qui decideixo què es retalla i què no. No, i no la vull posar en una situació compromesa. Vostè posi'm on cregui que m'ha de posar. Jo, òbviament, era la directora del programa i ho vaig lluitar fins que em va semblar que era raonable, no? Al final, esclar, tots quan hi ha retallades, clar, ningú vol que li retallin allò seu, no? I jo, òbviament, clar, vaig lluitar-ho fins que em va semblar que no es podia lluitar més, no? Era un programa realment molt ambiciós, molt espectacular. Si no recordo malament, 90 micròfons. Sí, un per cada persona. 90 persones. Vostè va venir. Jo vaig venir una vegada, sí. Sí, és veritat, al principi de tot. Em van fer la caritat de convidar-me a una gran televisió. Parlàvem de televisió, no? Sí, I si parlàvem de quina televisió veiem i què ens agrada i què busquem, sí. Ferran Monegal hi havia de ser. Moltes gràcies, li torno a donar, ja li vaig donar el seu dia, però efectivament 90 micros, 90 persones d'arreu de Catalunya que venien, que s'expressaven, que deien. Anem a pespuntejar una mica quantitat de programes, 95 programes. Tinc tota la llista aquí, Déu-n'hi-do, Déu-n'hi-do. A veure, anem a trobar algunes coses pintoresques. Per exemple, en el segon o tercer programa, naturalment, ja van fer un banda ample, Barça-Madrid. Segon o tercer, tant? Sí. Si vol que li digui exactament. Vinga. Doncs Barça-Madrid el setè. Setè. El setè. No, no és el segon i tercer. Crec que era un... Això, clar, és l'any 2009, no? Si no m'equivoco. L'any 2009, exactament, Barça-Madrid el 25 de novembre. No tinc molt bona memòria i, a mi, els esports no és un tema que sigui excessivament aficionada, però si no recordo malament, va passar que es va concentrar, cosa que després s'ha repetit en els altres anys, es va concentrar que durant un mes o durant un període no molt llarg de temps hi va haver molts Barça-Madrids, no? Això ens ha tornat a passar ara fa poc, no? Va ser gloriós. Exacte. Per TV3, tots els donava TV3. I si no els donava, deia, el tenim, i no el tenien. I sortia el pobre Canut, fent xapes, posant xapes amb una pissarra. Mira, ara passa el jugador, i era una xapa, perquè els drets els tenia la Sexta. Però bé, vostès van fer un banda ample. Potser hauria d'haver convidat aquí el cap d'esports i no mi, veig. No, però és que només per el programa que va fer vostè. Val. Sí, només li diré que ens va agradar molt. Ells, estimable audiència, la senyora Lídia Heredia, va plantejar una estructura molt intel·ligent. Vostè va posar a 3 o 4 criatures del Barça a primera línia, juntets, i a 3 o 4 del Madrid a davant, a l'altra banda, perquè hi hagués un contrast. I haig de reconèixer que la delicadesa que van tenir amb el Madrid, buscar les persones més idònies, vull dir, va ser extraordinari. Mirem el personal triats amb pinces. Endavant. D'aquí a 4 dies, molta gent viurà el futbol amb gran intensitat. Barça i Madrid es tornen a veure les cares i per tot el que l'envolta i per tot el que genera un Barça-Madrid és més que un partit de futbol. Quisiera recordar de que, vamos, que tampoco lleváis mucho tiempo jugando al fútbol, ¿no? Que lleváis un par de años haciendo algo en condiciones.
Ahora soy muy pesimista, yo no soy pesimista, yo qué sé, es que parece que ha cambiado así en golpe de 2 años, se va a cambiar el chip a todos. Es que no os acordáis de lo de atrás, solo... Jo pensava que s'havien fet una mica amics mentre miraven el futbol, però veig que no. No, Per favor, obrim el micro d'aquestes 3 persones que us vaig sentint aquí, xa-xa-xa-xa, tota l'estona. No, home, no em digueu això, no em digueu això. Yo quiero decirle a aquella señora que dice que le guste o no le guste, y mientras que le quede vida, y a mí también, Catalunya seguirà siendo España. Yo por lo menos me moriré y no veré lo contrario. I jo he vingut a parlar... Jo no t'he interrompido a ti, així que perdona. El que ha dit aquell senyor que fa 2 anys que estem a la... que hem guanyat la... Que jugueu a futbol. Això mateix, això no és veritat. Crec que s'està parlant més de política que de futbol. Parlin del que vulguin. Sí? No, a mi... L'haig de felicitar, senyora Heredia, perquè la tria del personal del Madrid, el personal que van triar, no podia estar més ben triat. Ara tindrà una decepció quan li expliqui el... Home, hem vist els del Barça. Sí, però uns senyors amb corbata, vull dir, sensats... No som tan bons, com això. Miri quins elements va portar del Madrid. Vol que li expliqui com va anar això, si vol saber la veritat, eh? Si vol seguir vostè... Il·lumini'm. Exacte. És a dir, nosaltres, quan vam fer aquest... Val a dir que era el 7è programa, amb 95, és obvi que en sabíem més de fer bandes amples al programa 90 que el 7, això d'entrada, i cada programa era una lliçó d'alguna cosa. Però aquest programa, les dues penyes, eren dues penyes, una penya del Barça i una penya del Madrid. Nosaltres no les vam triar. Jo, aquestes persones, nosaltres vam dir, escolta, fem un programa Barça-Madrid, vindrà el públic convidat, que sempre el posàvem a la part central, i el públic que venia de 2 poblacions diferents de Catalunya, vam dir, home, ja que fem un Barça-Madrid, que vingui una penya del Barça i una penya del Madrid. Aquestes persones, jo les vaig conèixer quan van entrar per plató, com ens passava amb moltíssimes persones que venien al banda ampla. Li asseguro que no us semblava. Ja ho sé, però és que a vegades la realitat ja és prou rica com perquè ens pensem que, a més hi ha mans estranyes al darrere. Li asseguro, senyor Monegal, que tot l'equip... És que es veia un contrast tan maco. Doncs va ser casualitat, li prometo. Unes bèsties del Madrid i uns àngels del Barça. Doncs escolti'm, sap què passa? Aquell dia, és que ara com que a més he fet una referència que havien vist el futbol junts, jo crec que aquell dia hi havia partit. I ens va ser molt difícil trobar, com que hi havia partit, ningú volia venir al programa, per entendre's, perquè volien estar veient el partit. I ens va costar moltíssim convèncer 2 penyes, i les 2 penyes que ens van dir que sí, són aquelles 2, i quan van arribar, efectivament, com queda vist, doncs eren força diferents. Ara, el que sí que m'ha fet pensar, perquè el Banda Ampla ha estat un programa que, tot i ser 90 persones i 90 micròfons, ha estat un programa extremadament educat, en general, i això m'ha fet pensar que aquest i el de l'ESGAE van ser els més galliners de tot. Sobretot aquest, sí. I el de l'ESGAE, i el dels drets d'autor, i els del dret d'autor. Déu-n'hi-do, els del dret d'autor. Van ser els únics moments que he pensat, ostres, això se'ns descontrola. Però ja està, ara ja ho sap, que no van ser buscats, que els van conèixer quan van entrar per allà. Ho semblava. Sí, ja ho sé. Mira, els han triat. No, doncs no els vam triar. El yin i el yang. Doncs no, senyor. Escolti'm, no, la veritat és que portar un programa de debat en una televisió pública, que amb uns temes que poden aixecar ampolles, que es poden despenjar telèfons, etc. A veure, participació ciutadana, reunir cada setmana 90 persones. Els hi ha sigut difícil? O la gent participava? La gent tenia ganes de... Jo crec que el Banda Ampla, que és un programa que per algun pot haver tingut unes virtuts, per d'altres unes altres, i per d'altres cap, potser, però jo crec que el que ens ha fet molt feliç fent-lo és que ha coincidit en un moment en què la gent volia parlar. És a dir, el Banda Ampla ha existit en paral·lel en un moment en què la societat, i ho ha demostrat sobradament als carrers, indignant-se, és a dir, que la societat, el ciutadà tenia ganes de ser escoltat. I he trobat en la televisió pública un lloc que estava pensat per això, sense haver-ho planificat, perquè vam néixer el 2009 i, esclar, ens ha fet viure en paral·lel uns moments tan convulsos, de tants canvis, en què se'ns està dient que res tornarà a ser com abans. I haver tingut el luxe d'això, haver-ho pogut retratar setmana rere setmana, convidant a la gent a plató, i que un cop el programa, modestament, anava fent una mica de forat i s'anava consolidant i tenia uns seguidors fidels, moltes vegades ja era la gent que volia venir. Moltes vegades ja no ens calia ni buscar-los. A la que nosaltres anunciàvem el tema, rebíem
correus electrònics, trucades, de gent dient, escolta, aquest tema a mi m'interessaria, bueno, doncs quin és el seu cas? Ens encaixa, no ens encaixa? I el convidàvem, és a dir, que ha estat una cosa que s'ha retroalimentat, de que la gent ha vist que era un lloc on podien expressar-se. És a dir, que ens ha estat difícil. Hi ha un altre vessant, si em permet, que la gent també ha de conèixer, que és quan et planteges un programa de debat setmanal, has de fer un equilibri de temes. I de convidats. I de convidats, i sobretot els convidats eren més aviat temàtics, era a funció del tema. Vostè recorda el primer programa amb què van obrir? Amb la crisi. No. Sí, tenia un títol enganyós, però anava de crisi. Tenia un títol que se'n deia... Sí, Som feliços. Som feliços. I tant. Feia 10 dies que havia esclatat el tema Millet. Començar un programa a la televisió pública de debat amb Som feliços, nosaltres ens vam quedar una mica... Som feliços era un títol. El tema era la crisi. Nosaltres vam obrir parlant de l'atur. Feia un any de l'Ekman Brothers, perquè això era el setembre del 2009, i allò va passar el 2008, i l'atur estava... Bueno, ens semblava que estava desbocat. Després hem vist al cap de 3 anys que es podia desbocar molt més. El títol no era feliç, doncs. El títol era Som feliços? Sí, semblava... Perquè, clar, acabava de passar allò del Millet. El tercer, el vam fer el tercer. I el tercer veu fer, efectivament, i aquí la felicito, Millet, 21 d'octubre del 2009. Aquí sí que van agafar el tema d'actualitat, que és el que es parlava a tot arreu. A tot arreu, fins i tot a la plaça del Palau de la Música. O allà, sobretot. Li van posar un rètol a sobre del títol, del nom del carrer, que posava plaça Billet. Billet també. Ho dic perquè nosaltres tenim la redacció al costat i ho vam seguir molt estretament. No, li deia els equilibris del tema, dels temes, no? Jo tinc tota la llista. És molt difícil trobar, per exemple, hi havia, per exemple, dietes d'estiu, maig del 2010, gossos, programa sobre gossos, juny del 2010. Estudies o treballes? Un programa sobre bolets. En plena crisi de l'euro, 12 de gener, explorant l'univers. Ja l'havien fet, el de la crisi de l'euro ja l'havien fet. Sí, n'havien fet un, però vull dir, en canvi, al costat d'això, que dius, home, ara amb què surten aquests del debat? Aquest, a veure, no és el debat ciutadà explorant l'univers. És un debat humà etern. Sí, però no és el moment en què està la gent vibrant pel carrer amb més mala... Sí, però més debats de crisi, Ferran Monegal, de veritat, de quants dels 95, quants són de crisi? Sí, n'hi ha uns quants. Jo crec que la gent també al final... Escolti'm, si un dia parlem d'explorar l'univers, jo crec que no passa res, No passa res, per l'amor de Déu. No? O què? No ha de ser el ressò de la ciutadania, el debat? Oh, i tant. I tant. El que passa que la gent està demanant anar a l'univers, ara? Miri, n'hi ha algun que voldria anar-hi, tal com estan les coses. Que li hauríem d'enviar. Exacte. Que li hauríem d'enviar, que no és el mateix. No, és a dir, és obvi que ara, seriosament, nosaltres mai ens vam presentar com un debat d'estricta actualitat. Jo sempre he dit que hi ha coses d'actualitat estricta i hi ha temes d'actualitat eterna. I, per exemple, temes sobre el dret a morir dignament, temes sobre la violència de gènere... Aquest és un altre tema. Clar, és a dir, ho dic perquè... Cuidado! Memòria històrica. Aquí em trec el barret. Per tant, nosaltres el que intentàvem fer és, escolta'm, alguna vegada enganxar-nos a l'actualitat de la setmana i alguna altra vegada respirar una mica, esponjar i adonar-nos que no tampoc tot s'ha de moure al voltant del que ens ha tocat viure en aquests moments, que és tan intens i que afecta tantíssima gent com la crisi, però que també podem parlar de la gent gran, per exemple, que va ser un dels programes de més audiència de tots, els que ens vam dedicar a parlar dels nostres avis. A l'any 2012, ara que enguany, un dels últims programes, bueno, no dels últims, acabava d'esclatar l'ignominiós cas Garzón i vostè va plantejar un banda ample memòria històrica. És a dir, i això va ser important perquè aquí es va veure, hi ha alguna gent de la caverna que diu que aquests temes no interessen a ningú. Vostè va treure una senyora que ens va deixar frapats, ens va deixar... Recorda aquella senyora que en un moment donat diu jo vull saber qui era el meu pare, perquè el tinc tapat a casa. Doncs aquella senyora venia acompanyant, és a dir, no era la titular, venia d'acompanyant. Sí, venia amb una amiga, venia amb una amiga, venia a parlar a l'amiga. I en realitat aquesta senyora es desvetlla com una dona que té un trauma, ara la sentireu, té un trauma tota la vida,
amb el seu pare. Endavant. Vostè amb la seva família n'ha parlat? No, jo serà la primera vegada que parlaré ara aquí en públic. Vaja. Ja tinc 72 anys i aleshores, doncs, si avui no parlo obertament, no parlaré mai. Jo sempre m'he sentit molt catòlica, molt cristiana i molt creient de Déu, però m'he sentit molt malament perquè el meu pare havia sigut republicà i havia sigut, jo no sé el que va ser, perquè no ho he esbrinat mai. Sí que m'hagués agradat saber qui era el meu pare i què és el que va fer, perquè tan mal va fer a la meva mare i a nosaltres. Tinc un retrato de la meva mare i tinc un retrato del meu pare que em va fer la meva neboda perquè els tingués a la tauleta de nit i li tinc tant odi al meu pare que al tapo només veig a la meva mare perquè em va fer molt mal, a mi i als meus germans. Això en aquests moments, a més, l'oportunitat del senyor Garzón, que el passen, diguem, pel sabre d'una judicatura malaltissa en aquest país, que inclús l'expulsen de la carrera judicial. Treure aquest tema de dir, no, escolti, aquí hi ha temes que a la gent els interessa parlar. A mi, només per aquest moment que acabem de veure, a mi ja em val tot el banda ample. És a dir, que l'equip que el fem haguem aconseguit que una senyora que venia a acompanyar-ne una altra, que insisteixo, és com aquells del Madrid, un altre estil, però que nosaltres no sabíem ni qui era, i que allà s'hi trobi tan a gust, en confiança, en què no farem morbo del seu testimoni, i que ella premi el micro i expliqui això... I diu, ara vull fer memòria del que m'està passant a mi. És a dir, a mi això em fa feliç i penso que ha valgut la pena, no? És a dir, que se sentin que el ciutadà se sentís aquell programa seu, era un dels objectius del banda ample, i per mi aquest testimoni és una petita mostra, no? Que s'hi sentien a gust i que se'l sentien seu i que se sentien que podien parlar allà amb total llibertat. D'una cosa molt íntima, i vostè sap com és un plató de televisió, que no té res d'íntim, i allà amb 90 persones, i el micro, i la llum, i aquella dona amb aquella sinceritat, ens vam quedar tots frapats. Sí, una senyora que volia saber què era el seu pare, no? Perquè diu, me l'han pintat i tota la vida, que era molt dolent perquè era republicà, perquè era rojo, perquè era roig, inclús el tinc tapat, però vull saber qui era, que no ho sabia, no? Sí, sí. La memòria històrica. Hi ha hagut també moments molt divertits. Nosaltres hem seguit tots els 95 programes, tots. Els tenim tots pespuntejats fil per randa. El que se n'emporta la palma de moment divertit és aquell instant de l'any 2011, aquella nit que hi va haver de sobte, com podríem titular-ho si fos una pel·lícula? La clienta, el pollastre i la pollastrera. Endavant! Vostès reclamen, es queixen, insisteixen o d'alguna manera es bufeguen quan les coses no van bé, però no movem res més? Tenim cultura de reclamar? Una de les vegades que vaig a la plaça i vaig comprar per fer escudella. Quan arribo a casa, el primer que vaig fer va obrir aquell paquet. Bueno, em tirava enrere la pudor que feia. Vaig agafar el pollastre i li vaig tirar pel cap. No, home, li va tirar pel cap? Obro el paquet i, bueno, tirava enrere. L'agafo, el poso en una bossa de plàstic i el poso al congelador fins a esperar el dimarts. No em digui que li va tirar el cap congelat, al pollastre. No, espera. No, home, perquè això comença a ser perillós. I llavors vaig al dimarts i dic, diu, què em posa aquí? Dic, el pollastre que m'has donat el dissabte. Diu, a vostè no la conec. Oh, està aquí aquesta senyora, la pollastrera. Però què em diu? Sí, senyora. Però què m'està dient? Ja te pots quedar. Diu, no, jo no vull dir, no vols dir, pum. I a darrere li vaig tirar contra la paret del darrere de la... Home, això sí que no estava previst. I a mi em va dir que no em coneixia i feia 4 anys que anava la pollastrera. Jo no en dic de mentides. Una altra cosa m'agafaràs per mentides. No, escolti'm, no, és que m'han entrat com calors i tot, Fantàstic. És que la gent és espontània. Aquí sí que no hi ha guió. Aquí no hi ha guió. Aquí no hi ha guió, no hi ha cap guionista que pugui... No. La clienta, el pollastre i la pollastre. I el pollastre congelat. I el pollastre congelat. Això ho fas amb guió i no et surt així, I és fantàstic perquè vostè s'ha vist, perquè la tècnica del programa de banda ampla era, ja en el viatge en l'autocar,
ja enviaven vostès els equips mòbils, les càmeres, a que anessin picant una mica entre el personal per veure, això és una tècnica molt bona de televisió, on la Lídia Heredia ja només veient o mirant això ja sap a on hi poden haver criatures d'entre les 90, criatures que donguin, Home, si aquesta anècdota no la podíem deixar pas. I aquesta senyora explica allà i després asseguda i diu i la pollastrera és aquí. Però això no ens ho havia... Però això no ens ho havia dit, eh? És a dir, en l'equip que efectivament hi van anar a buscar-la, li havia explicat la història i ens van dir, escolta, hi ha una història bastant bona d'una senyora que explica, dic, val. Però clar, el que ningú s'esperava, ella va fer un relat, però amb silencis i suspens, és a dir, d'autèntica professional. I quan ella diu, obro la bossa a casa i la pudor tirava... Amb l'ai al cor. Clar, i clar, dic, però escolta'm, jo després els hi vaig dir, però vostès han vingut amb el mateix autocar? I tant. Clar, dic, però... No, hi va haver cacau allà, no l'hem tret més, però que aquí els talls són de 50 segons, però hi va haver un moment que hi va haver... No, jo vaig patir sobretot pel viatge de tornada, perquè havíem de tornar juntes. Sí, havíem de tornar juntes. Però sembla que no va passar res, perquè òbviament ens en vam informar i sembla que no vam prendre mal. Però vaja, és el que té 90 micròfons, un programa en directe, i escolta'm, passen aquestes coses, i més que haguessin passat, està bé. Va ser molt divertit, sobretot per espontani, per falta de guió. Això que ara tot va guionitzat, oi? I allà vas dir, vostè es va espantar quan va dir, home, i si a més el pollastre és congelat... Home, jo ja veia allà un trau. 20 d'octubre de 2011. Què vam fer? Vostè estava fent un programa, estava fent banda ampla. Quin banda ampla era? Dedicat als hipotecats. Sí. I en un moment donat, clar, el 20 d'octubre del 2011 és quan es produeix a la tarda, sobre les 5:30, 6 de la tarda, es produeix el comunicat d'ETA, recorda? I tant, que aquella tarda no l'oblidaré, ja li asseguro jo. I nosaltres tampoc, com a audiència. Després li explicaré per què. I vostè, a la nit, amb una professionalitat absoluta, perquè aquesta senyora, a més de ser presentadora d'un programa de debat, ha treballat molts anys als informatius i ara ha tornat als informatius, en els telenotícies. I vostè, en un moment donat, dona la notícia, fa unes explicacions molt maques i connecta amb el pallisser del que havia succeït a la tarda. Un moment, endavant. Molt bona nit. Avui, com saben, la banda terrorista ETA ha anunciat el cessament definitiu de la lluita armada. L'actualitat immediata passa per aquest anunci històric i TV3 treballa des del primer moment per oferir-los tots els detalls d'una notícia llargament esperada. És per això que a aquesta hora, i des del Banda Ampla, un programa que sovint també batega informatius, volem saludar el Ramon Pellicer, que a aquesta hora és justament la cara visible d'uns serveis informatius, Ramon, que han estat els primers a donar aquesta notícia. Bona nit. Bona nit, Lídia. Doncs sí, des de ben d'hora, a més, a primera hora de la tarda, a les 7, ja teníem notícies sobre que ETA deixa les armes i que, a més, ho fa per sempre. Demà podran fer també el seguiment d'aquest final d'ETA als matins i també en un especial que TV3 oferirà a partir de les 10 de la nit, després del Telenotícies Vespre, Lídia. Gràcies, Ramon. Gràcies a tots els serveis informatius per tota la feina feta aquesta tarda. Home, devien estar contents a TV3 amb això que va dir vostè. Per què? Gràcies als serveis informatius, TV3 ha sigut els primers en donar la notícia. És que era veritat. No, home, no, perdoni. TV3 va fer el ridícul aquell dia i ho vam escriure tots els comentaristes, amb una mica de sanderi, amb una mica de sanderi, la manera com va tractar... TV3 estava a la Masia. TV3 estava fent la festa de la Masia. Va connectar un flash a la tarda amb el canal 324 i va tornar a la Masia. I es va estar tota la tarda a la Masia. Per això la fan sortir a vostè, o li va sortir a vostè de motu propio, de dir, home, potser que connectem des d'aquí amb el Pellicer, i fixi's que el Pellicer diu, demà al dematí, demà tindran, i a la nit, un especial a la nit. Aquella tarda, nit, inalvis, en la inòpia, la notícia més important de la democràcia, després de la mort de Franco, des del meu punt de vista. TV3 a la Masia. TV3 estava... El 324 va donar la notícia. Sí, el 324, quan passa a la pantalla de TV3 és TV3.
I no creu que podia haver anat la Masia al canal 30, aquest, com se'n diu, aquest canal... Esports 3. Esport 3. Esport 3. Lo normal és que la Masia hagués anat a l'Esport 3. Una cosa el que jo cregui i l'altra és qui pren les decisions, quines decisions acaba de prendre. Òbviament, com es pot imaginar, jo aquell dia vaig oferir l'espai del Van d'Amble per fer el que fos. El que fos. Només faltaria. Intentar corregir la desfeta. El que passa, no per corregir cap desfeta, sinó perquè, efectivament, com vostè diu, jo crec que és la notícia més esperada de la democràcia i la tarda que es produeix... A la Masia. Doncs s'ha de donar... Vaja, com es cregui que s'ha de donar. El Ramon Pellicer va fer una informació de mitja hora. El Ramon Pellicer devia patir, també. Sí, però vull dir que... A les 10 de la nit. Que això que connectàvem amb el Ramon, ho dic perquè nosaltres teníem els convidats en directe esperant i llavors vaig patir jo, perquè això va durar mitja hora. És a dir, que nosaltres aquell dia vam començar el programa, no sé si va ser 3:15, és a dir, que no és... La notícia, les cadenes, ho estaven donant, totes les cadenes, aquestes cadenes d'allò que diuen d'altres límits, que no són cadena nacional de Catalunya i que no tenen l'ai de dir és la cadena dels catalans que paguem tots, les cadenes estaven fent des de les 5:30 de la tarda programes especials. Jo li dic que TV3 el que va fer va ser... La nostra, la teva, a la Masia. Sí, però em vol escoltar una mica o sí, tornarem a la Masia? Sí, però això no és culpa seva. Només li agraeixo, i suposo que els seus companys d'informatius li van agrair que digués aquestes paraules, són els primers, la tasca que ha fet els informatius. Jo només li dic que TV3 això ho va donar, i ho va donar al 324, que va passar a TV3 una bona estona, després efectivament va tornar al 324 a seguir-ho i a TV3 hi havia la retransmissió de la Masia. El Telenotícies Vespre va ser un monogràfic d'1 hora dedicat a aquesta qüestió i TV3 el que va fer va ser, un cop donada aquella notícia... El ridícul és el que va fer, senyora Això és el que diu vostè, Això és el que dic jo, però, per favor, només li vull agrair, en nom dels informatius, que vostè hagi tingut el detall en el programa Banda Ampla, un programa de debat que ja el tenien preparat i que es tractava de les hipoteques, que hagués tingut el detall de donar-los un cop de mà i almenys fer veure que aquella tarda TV3 estava on havia d'estar quan no hi era. Per cert, això del canalet aquest, com li n'ha dit? Esport què? Esport 33? Esport 3. Esport 3? Quin és el futur d'això? No sabem. Espero que sigui un futur esplèndid, no ho sé. No, és un canal... Vostè creu que ens podem permetre el luxe d'eliminar l'únic programa de debat i anar mantenint un canalet que quan hi ha una cosa important d'esports la passen a TV3? Jo no sóc qui decideixo què podem eliminar ni què podem mantenir a TV3. Jo sóc una treballadora a TV3, redactora d'informatius. Sí, senyora. Que he tingut la sort que se m'ha fet confiança per dirigir i presentar un programa de debat, però com es pot imaginar hi ha coses que a mi se m'escapen, senyor Monegals. Jo no mano gens. Redactora d'informatius? Sí. Ànima dels informatius. Actualment dels informatius migdia. No, jo sóc redactora d'informatius. Ànima de casa meva i encara gràcies. Amb permís del Carles Prats, que és el seu partener. És veritat o no? Sí, ens ho estem passant molt bé. Ens ha agradat molt un moment donat, quin dia va ser? 27 d'abril. Una notícia capital. Per TV3 molt més important, es veu, que ETA deixés les armes. Que un entrenador de futbol va comunicar que se n'anava. Recorda? Sí, però el veig una mica obsessionat amb el tema Barça i futbol, No, perdoni. Estic dient 27 d'abril, què va passar? Sí. Devia ser el dia que Guardiola va dir que marxava, no? Va ser que marxava. Què va passar en els informatius? Llavors sí, Parin màquines, Va passar la primera notícia per davant de totes. Vostè mateixa. Endavant. L'error és molt simple, són 4 anys, el temps ho desgasta tot i jo m'he desgastat. M'he buidat i necessito omplir-me. Pep Guardiola deixarà el Futbol Club Barcelona quan s'acabi aquesta temporada. Efectivament, Artur, a partir de les 3 ens tornarem a ocupar de totes aquestes qüestions, tant de l'adeu de Guardiola com aquesta nova etapa que s'obre ara mateix al Barça. Sens dubte, una de les notícies destacades d'avui, de la qual, a més, ha estat pendent moltíssima gent, perquè, de fet, i sense arribar a confondre les coses, diuen que el futbol en general i els èxits d'aquest Barça de Guardiola en particular han servit i molt per millorar l'estat d'ànim en uns temps de poques alegries. I avui, Carles, sense anar més lluny, per exemple, les dades de l'atur és que no ens en donen ni mitja d'alegria, no? Doncs no, ben al contrari, Lídia. I és que l'atur frega al màxim històric.
Exercici complicat lligar l'alegria del Barça amb l'atur d'aquell dia amb xifres històriques. Un exercici complicat, però que jo crec que estava en el cap de moltíssima gent. Vostè creu que sí, que el Barça és una mica de... És la compensació al tema de l'atur? No, de cap de les maneres, i a més, si es va entendre això, és que ho devia fer malament, perquè no era aquesta, òbviament, la intenció, i crec que no s'entén així. En tot cas, aquella notícia estava passant en aquell moment. És a dir, quan passen coses d'aquestes, és un luxe estar en una redacció, perquè això genera molt debat intern i molt debat professional, i segur que vostè s'ho pot imaginar. Cada vegada menys debat a les redaccions, senyora Lídia Heredia. Escolti'm, doncs jo... No sé, a TV3 deu ser l'excepció. Cada vegada amb això de les retallades... N'hi ha d'haver. Ui, que n'hi ha d'haver. Recordi-m'ho a mi, que tinc molts anys, i jo recordo les redaccions de diari, quan arribava una notícia, i es deia que hem d'obrir amb que un entrenador d'un club privat hem d'obrir amb això, que se'n va un entrenador d'un club privat, quan tenim la data de l'atur que ara s'ha fet pública, que és estratosfèrica, i hem d'obrir amb l'entrenador que se'n va? Això es produïa abans en una redacció. I ara també. Ara hi ha ordres. I ara també. Doncs és estrany que s'obrís sempre només amb aquesta... Vostè creu que s'havia d'obrir amb el Guardiola? Jo crec que aquell dia sí que s'havia d'obrir amb el Guardiola. Amb tots els respectes al Guardiola. El Telenotícies migdia era una notícia que s'estava produint en aquell moment, i això forma part dels criteris per decidir amb què obres o què no. Les dades de l'atur eren conegudes des de primera hora del matí. Era una notícia a la qual moltíssima gent n'estava pendent i no vam obrir, És a dir, nosaltres vam connectar... No, és obertura, Sí. És obertura d'informatius. Sí, és obertura d'informatius, però no vam dedicar, no vam fer tota la cobertura sencera. Vam connectar amb el Camp Nou... Vostès obren, fan el resum, obren amb aquesta notícia, fan el resumet de les notícies més principals i quan tornen a obrir, tornen amb el Guardiola. Sí, però no obrim per fer després tot el seguiment que vam fer de la cobertura. No, després fan un d'això, hi ha una mica de descans de Guardiola, i després en els esports una altra vegada. Que em sembla molt bé, que en el Guardiola se li tingui un respecte. Però en una televisió nacional de Catalunya, en una televisió pública, s'ha de tenir prioritats. Això ens ho ensenyen a la primera escola de periodisme. I això no és contra vostè, senyora Lídia Heredia. Però sí, pot anar contra mi. Jo li estic dient que jo estic d'acord en l'obertura de Guardiola aquell dia. Això és un sistema que s'està instal·lant i que els periodistes hem de ser mitjanament valents per dir aquell periodisme que es feia abans cada vegada va pel carrer del Pedregal. Cada vegada anem, no dic que van, anem més ajupits. Les notícies ja no es discuteixen a la redacció. I asseguro que aquest dia es va discutir bastant, senyor Monegal? És a dir, no és fàcil prendre aquesta decisió, És a dir, per les persones que acaben configurant els guions dels informatius, no és tan fàcil dir avui obrim amb Guardiola i efectivament les dades de l'atur les fem de segon tema, quan són unes dades que mes rere mes ens confirmen que estem molt malament. No era una gran novetat, això de l'atur. O sigui, l'atur, desgraciadament, fa molts mesos que estem donant que està fatal. És a dir, era... No, aquell dia es va saber la xifra rècord. Era una miqueta més, perquè era l'enquesta de població activa. Exacte. I era una miqueta més. I se li va fer després tota la cobertura... Era una cosa que afectava a tothom, siguessin del Barça, de l'Espanyol o de l'Hospitalet. Efectivament, però clar que hi ha... O del Figueres, que jo me l'estimo molt, el Figueres. Clar que hi ha debat, almenys a la redacció que jo estic ara, i tant que aquell dia n'hi va haver. Doncs ho celebro, que hi hagi debat. A veure si dona fruits. Escolti'm una cosa. Banda ampla tancada, un estimable programa de debat que ha portat vostè i que aquí l'hem analitzat una mica, hem tret 3 coses. Crec que allò de la memòria històrica va ser sensacional, aquesta senyora, el toc d'humor d'aquesta de la Pollastrera. Vull dir, fer un programa cada setmana, 95 programes de debat, això ha sigut important, resulta que els retallen. Crec que han tancat corresponsalies. L'Amèrica Llatina i el Marroc. I el Marroc, exacte. A sobre, el Marroc, amb la que està caient, amb tot el conflicte. Ha vist el reportatge que ha fet el Bardem? No. Sobre el món saharaui? No l'he vist. Aquesta gent oblidada, que la tenim aquí a tiro de pedra, i que per culpa d'Espanya, nosaltres inclosos, França i el propi Marroc estan allà com si no existissin. Són més de 200.000. Sense aigua, sense llum, porten 30 anys. Retiren corresponsalies, retiren periodistes. A on anirem?
On anirem com a societat tots plegats? Ens ha tocat una època difícil ara mateix, molt difícil. Jo confio que el periodisme sempre serà necessari, i no ens podem permetre com a societat perdre, sobretot quan el periodisme té un vessant social i un vessant de fer un lloc millor. De dret a informar i nosaltres drets a ser informats. I de fer aquest lloc on vivim una miqueta millor i de posar llum sobre temes que a vegades estan en ombra. El nostre deure és intentar-ho, senyor Monegal, no? Sí, senyora, jo li agraeixo que vostè hagi conduït l'únic debat que hi havia a TV3, banda ampla, amb tanta soltura, amb tanta gràcia, de veritat, amb tant d'enginy, tocant temes a vegades, sí, que a mi no, per exemple, a mi no m'ha agradat, però jo no faig una crítica gastronòmica de la crítica de televisió. Jo no dic, no, a mi la truita m'agrada poc feta. No, escolti, la truita poc feta pot ser excel·lent, com molt feta també. A mi no em va agradar allò de l'univers, però en canvi he trobat programes allà excel·lents, punyents. El que van fer sobre el Millet, excel·lent i oportú, una mica tard, però el van fer, etc. Que nota que l'he mossegat molt? No, però el veig una mica enfadat, trobo. Amb vostè no. No, però una mica amb la vida, no? Amb nosaltres, amb la professió. No, sí, i airat. I amb el futbol. Indignat. No, amb el futbol no. Què ha passat aquests 3 anys que no ens havíem vist, senyor Monegal? Doncs que la professió es degrada. Senyora Hereu. I vostè aquí ho deu veure setmana rere setmana? Jo ho veig setmana rere setmana. No estic irat amb el Barça. Què va, home, si és un equip que admiro. Estic irat amb el tractament que fem dels temes importants. No sé si s'ha sentit mossegada. Miri, pal·liem-ho. Miri que m'acaben de regalar. Ho ha vist? Quina meravella. Preciós. Ho ha fet una criatura que està aquí asseguda, que es diu Anabel. Li han regalat una galeta. És una galeta amb l'anagrama. Ara us l'ensenyaré bé. Permeteu-me, em permeteu? Estic fora de temps. Per favor, Pito Abril, un moment, que és la galeta. Ara ve el Pito Abril. Ho sabreu tot sobre el futbol. Aquest sí que en sap. I no sobre el que passa al terreny de joc, que és el que més m'agrada del Pito Abril. El que passa en els despatxos. Aquí és on es cobra. M'ajuda? Sí, home, i tant, perquè veig que aquí... Vostè que aquests ditets tan delicats. A veure. Sí? Sí, ja està, ja ho tenim, senyora. això. Ja ho tenim, això. Endavant, ja ho tenim? Sí. Anabel, ens has fet un nus aquí matador per un programa de tele. Com la podem ensenyar, aquesta galeta que es vegi, no? Traiem-la d'aquí, ensenyem-la. Mireu quina meravella, amb l'anagrama de... Fantàstic. Doncs si s'ha sentit mossegada. Per favor, mossegui'm. Mossegui'm tot el que vulgui. És per vostè. I serà dolç? Dolcíssim. Dolcíssim? Gràcies per convidar-me, Amics meus, ja ho sabeu, per venir de públic i sobretot per comentaris que vulgueu fer, 93506 43 28, i per escriure'ns i dir-nos el que vulgueu, i venir de públic aquí, telemonegal@btv.cat. Gràcies, i ara entra Pito Abril, més enllà del futbol. Gràcies. Sense tu, tampoc tindríem aquesta entrevista. Gran Via 2 t'ofereix aquest espai.